Hola, sóc l'Albert, que explico contes, un dels que expliquen contes a Quirenys. I això és el Museu de Puntes. I justament som en aquest Museu de Puntes perquè en aquí hi tenim a la sala d'aquí al costat i tenim ple de coses d'Arenys, antigues d'Arenys que parlen de nosaltres, de la nostra història, i és en allà on hi ha una cosa que us interessa. En allà hi trobarem un enigma. En allà hi podreu descobrir l'enigma de la caixa dels indianos. Seguiu-me, seguiu-me i el descobrirem. Avui us proposem un viatge en el temps, un viatge que ens durà en aquell temps en què els primers indians se'n varen anar a Amèrica per mirar de fer fortuna i fer-se també un nom. I l'aventura comença justament a Arenys de Mar, en un temps molt reculat, fa molts i molts anys, als finals del segle XVIII, el 1700 i molt, quan Arenys, justament en Josep Xifré i Casas, se'n va anar cap a Amèrica. Era un dels primers americanos i allà a Amèrica va fer fortuna, molta, molta, moltíssima fortuna, tanta que va acabar sent una de les persones o la persona més rica d'Espanya i de la resta del món, déu-n'hi-do, lo avançat que estava. I vet aquí que us diré que no n'hi ha prou amb ser ric. No, no n'hi ha prou, perquè ell es va morir ric i sol. Però abans de morir ens va deixar a tots els aranyencs i a tot el món un missatge. El que passa és que el va deixar encriptat a dins d'un críptex. Ara ho veu. Això és el críptex. Per obrir aquest críptex, per trobar el missatge que va deixar en Josep Xifré, vet aquí que es necessita una paraula clau. I aquesta paraula clau la trobareu deduint-la d'una sèrie de pistes que trobareu a la pàgina web del museu. I heu d'entrar. Totes aquelles pistes i tot el que allà vagi indicant, apuntar-ho en el quadern de bitàcora que teniu. I si feu tot això i ho feu bé, trobareu la paraula clau i podreu obrir el críptex. Jo ho vaig fer. I em sembla que bé, perquè s'obria i feia... Bé, entreu al web, apunteu-ho en el quadern de bitàcora i segur que ho podreu obrir. Sí, ja podreu, vosaltres sí que podreu.